L'edifici dels mausoleus romans del carrer Sant Vicent Ferrer de Llíria és ja el centre neuràlgic del turisme de la ciutat edetana i de la comarca del Camp de Túria. La inauguració de la nova oficina, que es trasllada de Cala Vila a unes instal·lacions de 300 metres quadrats en el cor de la ruta romana lliriana, la van fer oficial l'alcalde de la localitat, Manolo Sivera, la diputada del Patronat Provincial València Turisme, Pilar Moncho, i el regidor de Turisme, Paco García. Hem volgut esta oficina que s'ubique junta a aquest mausoleu romà, que li dona també aquest punt d'excel·lència a lo que és la visita i el punt d'encontre d'on després podrà fer una visita que en poquet de temps pot recorrer milers d'anys i de cultures, i sobretot en el que hem vist avui, que podem fins i tot fer un turisme d'emocions on no sols se visiten els monuments, sinó que a més puguem fer representacions, en aquest cas teatrals i musicals, en el que el turista, el visitant, la gent que ve a Llíria pugui anar-se no sols en aquesta visió de lo que és un element patrimonial, sinó en aquesta emoció que se queda impregnada per a poder vindre i poder transmitir-ho a altres persones. L'Ajuntament ha invertit 125.000 euros en l'adequació i equipament del nou espai que forma part de la xarxa d'oficines de l'Agència Valenciana de Turisme. Una actuació que ha sigut possible gràcies a la subvenció de la Diputació de València dins del Pla d'Infraestructures Turístiques. Tot el que fem des del Patronat de Turisme, encara que està localitzat en una població, com és en aquest cas Llíria, nosaltres ho fem per a tots els valencians, especialment per a la comarca. Si Llíria, que és la capital de la comarca, té una bona oficina de turisme, la probabilitat de que arribi al resto de la comarca el turista és molt més major que si no tenim oficina de turisme ni punt d'informació. Sobretot perquè és un punt neuràlgic de la ciutat, perquè realment és un dels millors jaciments que tenim de l'època romana. La Llíria romana, junt a les termes, poden ser un hito, no sols en tot l'estat, i aquest espai era una gran oportunitat recuperar-lo i posar-lo en valor. I això és el que hem fet. El 2018 va ser l'any de les meravelles llirianes, en el que hem elaborat tot un projecte i tot un seguit d'activitats per a promocionar tant la nostra ciutat com el nostre turisme, un turisme que en aquest cas va vinculat a l'àrea comercial, a l'àrea gastronòmica i a l'àrea de la difusió i de l'oci en la nostra ciutat, que és molt ampla. I en aquest sentit crec que aquesta oficina va suposar aquest vot i aquest salt qualitatiu en el sentit que va ser el punt de referència no sols de la ciutat de Llíria, sinó fins i tot podem dir de la província. Este innovador centre d'interpretació de les rutes turístiques de la localitat disposa també d'una sala polivalent per a celebrar exposicions i conferències relacionades amb el patrimoni cultural i històric del municipi.